Ens agradi o no, hi ha una cosa que és central a les nostres vides, o a la majoria de les nostres vides: treballar. Si fa no fa, tots tenim o hem tingut una feina. De fet, així ho diuen les dades que van tancar l'any 2025 amb la xifra d'aturats més baixa des de 2007. La manera com ens relacionem amb la feina, però, fa temps que està canviant. A quina edat comencem a treballar? Què n'esperem de la feina? Quant de temps hi dediquem? La revista Fortune va publicar per primera vegada l'any 2023 el terme Quiet Ambition, o ambició tranquil·la, una filosofia laboral que aposta per un creixement professional sostingut, però sense caure en l'autoexigència o l'obsessió per la productivitat. Això no vol dir que no tinguin ambició, sinó que volen trobar un equilibri entre la seva vida personal i la seva vida laboral. Per aquest motiu, les noves generacions donen molt de valor al temps i demanen a les empreses coses com conciliació, flexibilitat horària o teletreball, conceptes que, per algunes generacions endarrere, serien impensables. Som uns exagerats? L'any 2022, l'Organització Mundial de la Salut va reconèixer la síndrome del burnout com una malaltia professional, un trastorn que provoca esgotament emocional als treballadors, augment de l'estrès laboral i una sensació de passivitat, deixadesa i ineficàcia. Només l'any 2020, més de 94.000 persones van estar de baixa en algun moment per motius de salut mental. És, doncs, conseqüència de la pandèmia o estem posant nom a coses que ja passaven abans? Avui, al Futur ja no és el que era, ens preguntem: no vull treballar més. És normal? Parlant de feina, la primera pregunta és obligada, que és si teniu feina i quina feina teniu. Si vols començar tu mateixa. Sí, doncs en el meu cas jo ara no tinc feina. Fins ara he estat treballant de tècnica associada a la recerca i ara he decidit com fer un canvi professional i m'he agafat un temps per decidir cap on m'enfoco a nivell professional, si amplio una mica, m'especialitzo en algun tema concret o faig algun canvi professional. I quants anys has estat treballant en investigació? 2 i mig. Molt bé. I tu? Doncs jo sí, tinc feina, soc auditor i consultor de riscos laborals, sostenibilitat, benestar i medi ambient i actualment deu fer 2 anys que em dedico a aquesta feina en concret. En quina edat vas entrar a treballar a aquesta empresa? 16 anys. Amb 16 anys? 16 anys, que era quan s'acabava llavors el que antigament es deia comerç, els estudis de comerç que vaig fer a la Salle. I en aquella època era bastant normal que quan s'acabaven els estudis el mateix col·legi t'oferia la possibilitat, si volies anar a treballar, et donava una sèrie d'adreces perquè hi anés. Me'n recordo que vaig anar a un banc, amb una empresa que és la que també vaig acabar treballant, i la veritat és que vaig entrar a fer les proves, o la conversa més que proves, em van preguntar 4 coses. A finals de juny ja se'n volien començar a treballar a cap de 2 dies i vaig dir que esperessin a l'1 de juliol perquè almenys podia fer una mica de mini vacances. Molt bé. Per tant, vas entrar amb 16 anys en aquesta empresa i vas sortir amb quina edat? Vaig sortir amb 64 perquè tenia problemes de salut i vaig anticipar una mica, a part de coincidir amb una crisi forta que va ser l'any 2008, que va venir una crisi molt forta, i l'any 2009, juntant-se, ja dic, amb els problemes de salut que vaig tenir, vaig decidir que ja en tenia prou. Clar, home, del 16 al 64 jo també en tindria prou, eh? Una pregunta, us ha costat trobar la feina? En el meu cas és un camp molt específic, llavors hi ha molta demanda de la feina que faig i està molt buscat i mai vaig tenir aquesta problemàtica. De fet, des que abans d'acabar la carrera ja estava fent pràctiques ja molt encarades a treballar. Parlant una mica en boca de tots, jo sí que conec molts casos de molta gent que està aturada en processos de pràctiques infinits i que li està costant realment. Clar, jo en el meu cas sempre havia tingut com la idea de treballar dins del món acadèmic, fer recerca en un centre públic, i llavors sí que sabia una mica que podria ser complicat a nivell d'estabilitzar-se, perquè els sous fins que no arribes a un pas més endavant doncs no són gaire alts. Jo, com havia estudiat comerç, bàsicament vaig entrar com a administratiu i vaig estar diversos anys, ara no recordo exactament quants, des del 16 vaig fer la mili, que llavors era lògicament obligatòria, i quan vaig tornar de la mili
a cap de poc temps va coincidir que va marxar el comercial que hi havia per visitar una de les parts d'Espanya que no teníem sucursal a l'empresa, teníem sucursals. Era una empresa vinculada al món de calçat, bastant important dintre del món de calçat a tot Espanya. I quan va marxar aquest comercial em van oferir la possibilitat de que algú devien veure en mi que podia ser vàlid pel món comercial i em van dir si podia interessar. I en relació amb això que deies ara de l'estabilitat, quina previsió d'estabilitat teniu tots dos en el cas de les vostres feines? Teniu, per exemple, previst treballar sempre al mateix lloc? Doncs en el meu cas, podria dir que un quan és petit creix moltes vegades pensant si treballaré sempre al mateix lloc, dic quan ets petit, no? Però un cop arribes al món laboral, i més en els nostres temps, et dones compte que per créixer laboralment moltes vegades, si mires, xafardeges una mica els currículums de la gent, han anat saltant d'un lloc a un altre i comences a pensar, ostres, segurament hauré de fer el mateix. Tu et senties molt part d'aquesta empresa? Tu senties una mica teu, també? Sí, jo considero que, home, la part de la meva responsabilitat era que allò funcionés. Si no es venia, malament rai. Venia amb interès propi, perquè en aquella època, no sé si ara, actualment, suposo que encara hi deu haver alguna cosa d'això, però bueno, en aquella època es parlava molt també de les comissions amb les vendes i això ajudava amb els sous, que tampoc eren extraordinaris. És més, en molts casos, moltes empreses no aspiren a que tu realment hi passis molt de temps, tot i que sembli contraproduent, saben que hi ha aquesta volatilitat i que potser no dures més de 3 o 4 anys i ja ho entenen així. Jo crec que antigament sí que tenies més l'estabilitat i potser no era tan precari en aquest sentit, perquè sí que et muntaven, com aspiraven a que tu et quedessis tota la vida i fessis tota una carrera. Ja vaig passar d'administratiu a comercial, llavors sí que ja no tenies horari, perquè quan estaves a fora el que volies era aprofitar el temps. Els primers viatges per no tornar a casa, perquè es treballava el dissabte també, com que es treballava el dissabte pel matí, doncs només tenies per tornar a casa dissabte a la tarda, que ja el dedicaves a tornar a casa, i el diumenge, i llavors a vegades tenies que tornar a sortir de viatge. Per tant, es va coincidir de que els viatges es feien de 15 dies, cosa que era bastant dura en aquella època, perquè tampoc feia tant de temps que estava casat i després va coincidir ja els primers viatges amb el naixement una filla i un fill que teníem, en fi, vull dir, la cosa es va anar complicant una mica, però bueno, es treballava molt i era bastant normal. Però també s'ha de tenir en compte que també vivim en un moment que hem pogut triar molt que hem volgut estudiar i en altres moments, vull dir que en altres generacions això no era així. Jo crec que el que la gent vol cada vegada més és poder fer que la feina no sigui el principal esdeveniment de la seva vida. És a dir, vol conciliar, vol un salari digne, crec que això és molt important, però sobretot això, vol conciliar, vol poder teletreballar, vol que se'l respecti a la feina, vol que si no vol pujar de nivell o no vol accedir a llocs més de direcció, que se li respecti. Et puc dir que això sí que és ben cert, que amb tots els anys laborals només vaig demanar la baixa 2 vegades i va ser per intervencions ja serioses, però si tenia un encostipat i mig gripós, anava allà i no passava res. Una de les vegades recordo que jugant a futbol sala com a hobby que tenia per desfogar-me, vaig caure i no podia conduir. Inclús vaig sortir conduint jugant-me-la una mica perquè portava tapat el braç i anava a treballar. Abans la gent anava a treballar i tenia un lloc fixe de feina i anava de 9 a 6 o les hores que calguessin. Avui en dia potser tu fas de 9 a 6, però quan tornes a casa tens un Teams obert, tens un Outlook obert i estàs tot el dia sense acabar de desconnectar. I la desconnexió també és un tema molt important i que s'ha de treballar molt encara.
El món ha canviat com un mitjó. Sí, exacte. Completament. Justament d'això et volia preguntar ara. Sí. Com veus tu les generacions més joves en relació a la feina? Per exemple, aquesta mena de fidelitat a l'empresa, perquè ho senties una mica teu, perquè a dintre podies créixer, no? Treballar-hi molts anys, creus que això encara és així, amb el que veus? Jo penso que ha canviat bastant. Penso que ha canviat força. Parlo des d'un cert desconeixement, però vaja, per els fills que tinc treballant i els nets que comencen a treballar, alguns ja i de més, ho veig diferent. Dubto molt que hi hagi el compromís que hi havia abans entre treballador i empresa, això sí que... Cap als dos sentits, és a dir, de l'empresa cap al treballador i del treballador cap a l'empresa? Des del meu punt de vista, sí. Creus que potser això està afavorint una mica aquest creixement del burnout? O sigui, evidentment el creixement ve provocat sobretot perquè és una malaltia que es declara oficialment malaltia, no? El 2022, tot veu una mica de la pandèmia de la Covid, però potser aquesta sensació de no poder desconnectar mai afavoreix això del burnout? Perfectament, un dels temes que en riscos psicosocials, direm, poden aparèixer, no? Al final, el burnout és una suma de molts elements. Pot ser no sentir-se valorat, sentir-se que la teva feina t'està exigint una cosa que no saps fer, una càrrega de treball immensa. Són molts motius que et porten a cremar-te, no? que se'n diu, i potser avui som molt més conscients d'aquest fet, i fa uns anys no ho érem, i la gent li deia d'una altra manera al burnout, però avui en dia tenim la sort, no? Que sabem que existeix i ho podem posar sobre la taula i discutir-ho, que crec que és molt important. En el món de la investigació sí que és bastant, sí que en estudiants de doctorat és bastant freqüent, tenen ja unes taxes de depressió una mica més altes que la població general. Llavors són feines que sí que és habitual, per sentir-te molt pressionat, tenir com aquesta sensació de que no pots amb tot. Però sí que jo crec que això, com que el que deia ell, no? Que ara jo crec que la nostra generació ho parlem més, llavors potser és més fàcil demanar ajuda o dir, mira, això es podria transmetre els canvis o les coses que creiem que es poden canviar. Tu creus que, per exemple, bueno, ja m'has dit que això llavors... Ni hablar del peluquín. Però tu creus, per exemple, que podria haver-hi hagut gent que sentia aquests símptomes? Gent que deia, estic molt estressat, treballo molt... Altra cosa és que no ho pogués demanar, però potser la malaltia ja hi era. Això pot ser? És possible perquè a vegades quan sorties de viatge i sobretot quan jo vaig demanar, diguéssim, de plegar, era una mica això, perquè estava molt cremat, perquè anaves a visitar clients i com que hi havia la crisi no paraven d'altra cosa que Ferrer m'has de rebaixar el preu, no et compraven perquè s'enfadaven, o un altre passava i oferia una cosa 2 euros més barata per dir alguna cosa i canviaven de proveïdor, i això cremava molt per l'esforç que hi havies dedicat, i veies que la gent, la fidelitat aquesta que jo considero que s'ha de tenir i que continuo aplicant, diguéssim, amb gent, siguin companyies d'assegurança, sigui molta gent que hi treballo, i jo tinc una certa fidelitat, cosa que va arribar un moment que veies que la gent ho respectava molt poc. Això avui s'ha perdut, creus? Jo penso que sí, penso que sí. Ha canviat, el món ha canviat molt. Antigament tu coneixies els directors, tu coneixies la família que portava l'empresa, baixaven a planta, parlaven amb el treballador. Actualment, amb els fons d'inversió que arriben, els directius, igual que els treballadors, giren molt ràpid i la gent no es coneix entre elles. I hi ha aquesta desconnexió entre tu qui ets que acabes d'arribar i jo que porto potser 20 anys aquí però tu no em coneixes, i senten aquesta desconnexió. Però t'hagués agradat poder equilibrar més la teva vida? Possiblement sí, vist des d'ara. Des de llavors era la cosa tan normal del món que ja ni t'ho plantejaves. Tenies que treballar moltes hores perquè tot tirés endavant i tot funcionés. I així es va fer, però vull dir, evidentment que si hagués pogut reduir un 20% l'activitat de feina i poder-la dedicar més als meus fills i a la dona, per descomptat, això sí que
Vaja, que els meus fills suposo que han tingut un pare que l'han vist poc de petit per això, perquè he viatjat molt. Clar. I això amb els teus fills, veus que és una mica millor? Veus que ells tenen més temps per dedicar al seu oci, a la seva família? Per descomptat, i això és positiu també, no, vaja, és que tant de bo ho hagués pogut tindre jo. Sí, jo potser una miqueta més estic d'acord, no? Vull dir, sí que potser generacionalment hi havia, no? Sobretot més homes que vivien més per la feina que per la família, no? Que és el que es diu, no? Que els homes quan es jubilen després no es volen jubilar mai perquè no saben què fer, però que sí que jo crec que ara ha d'haver-hi un canvi tant això per part de la gent jove que sí que volem, o sigui, tenim molt clar que volem tenir el nostre temps personal. Personalment crec que l'equilibri és el que tu consideris que fomenta el teu benestar personal. És a dir, si tu creus que realment el teu és estar 24/7 allà treballant com un boig i és el que et fa feliç, endavant. Però crec que l'equilibri està en el poder escollir com t'agrada treballar.